agroecologia perquè promovem un consum responsable amb les persones i amb la vida. Construïm alternatives capaces de transformar la societat i que ajuden a fer front a la crisi i a l'emergència climàtica. Sembrem sobiranies que tenen cura de l'economia local, per un món rural viu i digne. Som moviment agroecològic perquè si fem xarxa som més fortes. Generem dignitat i riquesa col·lectiva i enfortim l'economia social i solidària per construir un futur sostenible. Ho fem cooperatiu perquè ho decidim tot entre totes i perquè el més important són les persones i no el capital. Ho fem per crear un sistema agroalimentari just. Som agroecològiques perquè donem suport a una producció sostenible d'aliments. Coneixem i confiem en les nostres productores. Per això també recolzem les nostres pageses. Som radicals perquè estem arrelades. Estimem la terra i la vida, per això protegim el nostre patrimoni i el nostre paisatge. Repoblem el territori. Estem organitzades davant l'especulació alimentària. Per això consumim productes de proximitat. Que el camp i el menjar seran sempre nostres. Perquè menjar sa i bo és un dret. Som el que mengem. Construïm sobirania alimentària i consumim de forma organitzada. Ja fa molt temps que ho fem. I funciona. A Catalunya som més de 160 grups de consum i milers de persones que hi participem. Cada vegada som més i ens estem enxarxant. Però necessitem ser més perquè encara hi ha molt camí a fer. Juntes podem anar més enllà. Suma't al consum agroecològic.